Res, jo no us prenc gaire temps, que l'interessant és escoltar-los amb ells, però sí que us demanaria, com ha fet abans Víctor, que poseu els mòbils en silenci o en mode avió per respectar l'acte i que quan s'acabi la presentació i el torn de preguntes no us mogueu del lloc perquè obsequiarem amb un exemplar de cada un dels guanyadors a cada unitat familiar. D'acord? Bueno, doncs començo jo. Avui és un dels 2 dies més especials del nostre col·lectiu. Tenim un que és el gran dia, que és la nit de poesia, i el segon dia és el dia que presentem els llibres que han sigut guanyadors, que han sigut els escollits. I per mi és un gran orgull, és la primera vegada que presenti el llibre i presenti el llibre de la Noemi. El seu llibre se titula Un amor i 33 vides. Nosaltres el vam rebre amb un altre títol. I jo trobo que ella, a l'esforçar-se a l'hora de canviar títol i arreglar una mica les coses, ha millorat molt més allò que vam llegir en el seu origen i que ens va portar a premiar-lo. Ara us presento la Noemi. La Noemi va néixer l'any 72, a finals de l'any 72, a Vic, és osonenca. I a més, té una particularitat que el nostre col·lectiu hem vist diverses vegades. Ella és una dona de ciències i és una gran escriptora. Ella es va iniciar en poesia i este és el seu primer llibre de narrativa. Aleshores, és doctora en Economia per la Universitat de Girona i l'any 2014 la seva vida va fer un gir molt profund i a causa d'un dol personal va marxar, va desconnectar de tot el que li era quotidià i se'n va anar al Marroc, a una ciutat un poble que es diu Essaouira, a la vora del Mediterrani, i allí va escriure el seu primer poemari i el va il·lustrar, que es diu Una finestra poètica a Essaouira. Els seus dibuixos també són molt particulars, la defineixen molt amb ella. Veus un dibuix d'ella i reconeixes després si veus un altre que són d'ella perquè té el seu propi estil. Va estar 8 mesos a Essaouira i després, a la tornada, es va establir a la Barceloneta. També, vora el mar, també, vora el mar. Nascuda a l'interior, vora el mar, es vol dir que li crida. A part de la finestra poètica Essaouira, va escriure un segon llibre, precisament a la Barceloneta, que es diu Tornada, va ser la seva tornada, i després n'ha fet 2 més, un que es diu Camí de cavalls, que parla versa, també tots són poemaris, versa sobre el camí que circumvala l'illa de Menorca, i després un altre que potser va ser les persones que es dediquen a l'escriptura i que tenen aquesta capacitat van aprofitar els dies de confinament, nosaltres ho sabem com a col·lectiu, i ella va escriure també un altre poemari durant la primavera del 2020 que es diu Portes endins. La seva obra ha estat traduïda al francès i a l'anglès i, clar, a més d'il·lustrar els seus poemaris, també col·labora amb altres llibres i amb una entitat, amb un col·lectiu que es diu Dones tocades per la lluna. Ha produït, ha interpretat també diferents espectacles basats en els seus poemaris, o sigui que a més de doctora en Economia, d'escriptora, és actriu, poeta, és multitasques. I fins que l'any passat ens va fer arribar el seu original. Nosaltres el vam rebre amb el títol Fins que la mort ens separi. I es va endur la valoració més positiva de la comissió de lectura i després la més positiva del jurat, perquè els nostres originals passen primer per una criba d'un grup de lectors i després se'n van, els que nosaltres hem considerat que són els que més de veritat valen la pena llegir, se'n van a un jurat professional.
I bé, a partir d'aquí, ella va guanyar el premi, s'ha pogut editar i ens va fer arribar aquest petit tresor i ara us explicaré més o menys de què va llegint la sinopsi. El protagonista es diu Àngel. És una mica el protagonista i no ho és, perquè tot el contingut del llibre són històries que, encara que no vagin lligades les unes a les altres, es poden llegir independentment, tenen com a nexe comú a l'Àngel. L'Àngel era l'alcalde d'un petit poble, del Pallars, i arran de la seva mort, les persones que el coneixien reaccionen de diferent manera. Us llegeixo la sinopsi. L'Àngel, home de bé, empresari d'èxit i alcalde d'un poble petit com tants d'altres, mor inesperadament. Aquest fet esquitxa de manera diversa un ventall de personatges que es veuen poc o molt afectats per la pèrdua o per les oportunitats que genera aquest canvi. Amb una prosa directa i eficaç, l'autora ens ofereix una visió calidoscòpica de la varietat de sentiments que les circumstàncies de cadascú fan aflorar. Dolor, anhelança, agraïment, desig, anhel, però també enveja, ambició, por, ressentiment. No hi trobarem només els fills, els germans, les amants. També hi ha infants innocents, perdularis patètics, artistes en precari, adolescents plens de vida. Hi ha glamour i hi ha misèria. Hi ha tendresa i hi ha humor. La narració no gira al voltant d'un únic protagonista, sinó que cada capítol explora amb delicada empatia una faceta d'aquest personatge complex que som cadascú de nosaltres. Podeu veure en aquesta descripció que és com una obra a la que possiblement llegint t'hi puguis trobar tu mateix. Perquè les persones no som blanc o negre, tenim matisos. I dins d'aquests matisos que molt bé ha dibuixat en aquell llibre la Noemi, ens podem reconèixer. Bueno, ha arribat el moment de que parlis tu. Com va ser que vas fer el salt tenint ja 4 entregues de poesia a la narrativa, Noemi? Abans de res, Trini, moltíssimes gràcies per aquesta introducció tan bonica que has fet, de la meva trajectòria del llibre. I gràcies a Cala Cultura, tota la gent que esteu a Cala Cultura, per la tasca que esteu fent a favor de la cultura d'aquest país, per triar el meu llibre i també per tot el suport que m'heu donat en el procés, que he sentit tot aquest... que ho feu amb molta estima i que realment això és molt d'agrair tots els consells que he rebut perquè el llibre arribés al cor. O sigui que d'entrada, moltíssimes gràcies a tots vosaltres. I després, dir-vos que clar, la vida està plena de moments on l'atzar et fa canviar el camí i així com de l'economia em va portar cap a la poesia, de la poesia m'ha portat cap a la narrativa, també arrel d'un altre premi que vaig guanyar per un videopoema realitzat en el moment del confinament, quan a la xarxa es va començar a omplir de videopoemes que compartíem. Un d'aquests, basat en un poema musicat, el llibre del Camí de Cavalls, de Menorca, va guanyar el premi de l'Ateneu Sant Eulateny, el premi de Sant Jordi de l'Ateneu Sant Eulateny. I aquest premi no eren diners, sinó que era un curs d'escriptura creativa. Llavors, clar, va ser un regal meravellós, perquè una cosa que jo no m'hagués plantejat se'm va posar davant, quasi, en bandeja, I llavors vaig començar cada setmana a escriure un relat. Cada setmana ens demanaven un relat i vaig agafar el fil conductor d'aquesta mort, d'aquesta persona, i a partir d'aquí vaig anar construint totes les històries. Ja de seguida em vaig trobar super a gust escrivint-los, aquests relats, i també l'acceptació que tenien dins el grup quan es llegia em va fer adonar que era un fil que poder explorar i obrir un altre horitzó, dels molts que podem obrir la vida tots nosaltres, no? Com és que te'n vas anar al Pallars a encetar
No és el Pallars, Això és l'Alta Ribagorça. Ah, és l'Alta Ribagorça. És el poble, és el que a la portada del teu llibre. Sí, és el protagonista, no? I aquest se suposa que és l'Àngel. Sí. La meva mare és d'un poblet de l'Alta Ribagorça, que es diu Sanet, que és un poblet molt petit. La primera història jo vaig fer que passés allà. El que passa que el poble se'n va quedar petit. Llavors, quan vaig anar ampliant i li vaig haver de canviar el nom. Li vaig posar Pedrosa perquè Sanet és la meva mare diu que és el poble que té més rocs del Pirineu. Això suposo que és una afirmació una mica així de la faena, però sí que hi ha unes tarteres molt grans que venen dels antics glaciars. I els vaig ampliar i llavors jo li vaig haver de canviar el nom i el vaig desubicar. O sigui que tu quan llegeixes el llibre no saps on és aquest poble. Sí que veus que és un poble de muntanya, però que podria ser realment en qualsevol lloc de Catalunya. Però la font d'inspiració és aquest poble matern que a més m'estimo molt i on jo hi sento les arrels. Molt bé. Nosaltres, com a comissió de lectura, jo i els meus companys, solem rebre molts originals i moltes vegades ens preguntem quant de temps li ha costat a aquesta persona escriure això? És una pregunta molt recurrent. Això ho ha fet de seguida perquè l'any del confinament va ser tremendo. Normalment s'hi rebem una 50 o 60 d'originals, aquí ja en vam rebre més de 70. 78, gairebé 80. És tan fàcil és posar-s'hi i ja està o requereix molt de temps? En el cas d'Una memòria 33 vides, quan el vaig presentar al premi, que em vaig presentar l'últim dia, Els últims, sí. em devia maleir els ossos, perquè encara l'últim dia. Sí, no és un Sí, per la vida. Normalment arriba per festes majors del poble, de malament. Doncs un any i mig, però després de presentar-lo encara l'estan revisant com mig any més. Fins una setmana abans de presentar-lo a l'editorial. Ho hem pogut veure, que has canviat algunes coses, has aportat i has tret poder altres que trobaves innecessàries. No? I penso que el resultat final visualitza molt aquesta feina de revisió i de tornar a revisar i de tornar a revisar, que fa que al final tot plegat brilli una mica més, no? El llenguatge, la història, el contingut. Del meu club. Sí, revisar i revisar. A veure, en si, tot el llibre parla d'un amor, però sobretot de les 33 vides, no? Parla més de la vida que de l'amor. De totes maneres, a l'epíleg, al final, imagines o deixes que ens imaginem com pot ser aquest final pel que passarem tots, inevitablement, no? Creus en realitat que serà així, que passarà així? Vull dir, està escrit des de la fe o és un exercici d'imaginació? Bueno, com que és ficció, barreja, crec que en la ficció barregem pensaments propis o creences pròpies amb alienes, no? Llavors al final acaba sent un conjunt d'una mica de tot. No sabem què passarà després, però em va agradar imaginar-m'ho així en el cas de l'Àngel. Molt bé. En el meu cas no m'agradaria que fos així. Però bueno, aquí us ho deixo perquè vosaltres ho opineu. Molt bé, està bé. Doncs bé, si teniu alguna pregunta per a fer-li a la Noemi sobre el seu llibre, perquè ja sé que alguns de vosaltres, com jo, l'heu pogut llegir, si us plau. Sabe alguna cosa més? Noemi, jo et voldria fer una pregunta. Cada personatge desplega un sentiment, no? O una sèrie de sentiments. Originalment, o al punt de partida, tu ja pensaves que aquest personatge havia de desplegar aquest sentiment en concret? Em refereixo ara, per exemple, jo l'he llegit, el llibre m'ha agradat. El de l'Ester, amb la por, si ja tenies en compte que al fer aquest relat havia de sortir la por ja, o no, o va sortir, o era per... En general, en el meu cas, clar, el procés d'escriptura de cadascú és diferent. No planifico massa el que em poso a escriure.
Sí que en el cas d'aquest, per exemple, de l'Ester, volia que fos un relat on sortís una mica la por, el terror propi, però després com es desenvolupa em surt una mica sobre la marxa mentre estic escrivint. En el cas de l'Ester que em dius, sí, perquè el tema era aquest, que jo volia treballar, però en molts altres relats ha anat sortint una mica així sobre la marxa. Vull dir que no és una escriptura molt meditada, sí que després és molt treballada, però l'arrencada inicial és bastant intuitiva. No sé, suposo que cadascú funciona diferent. Clar que sí. Jo una cosa que m'ha sorprès, que has dit que de l'economia et va portar la poesia. Per a mi això és un xoc. No, de fet, potser no m'he expressat prou bé. Vas passar de l'economia a la poesia. Per atzar, vaig passar de l'economia a la poesia, i per atzar he passat per la poesia. Sí, per un cop bastant fort de la vida, no? De fet, clar, per mi l'escriptura va començar com una forma d'autoteràpia. Per tant, també és un dels missatges que m'agrada donar, que en moments difícils de la vida, doncs l'escriptura ens pot ajudar a treure aquestes emocions i a trobar-nos una mica millor o en el procés de trobar-nos millor. I l'Àngel? Qui és l'Àngel? Som una mica tots. L'Àngel? Sí. Som un particular? No. Perquè pobre Sí. fa l'entrada triomfal i pam! Sí. Bueno, l'Àngel és la típica persona que ha tingut èxit a la vida i clar que pel camí doncs, ha fet coses bé i coses malament com tothom i que clar, se'n va de forma inesperada amb 60 anys i clar, deixa coses a mig fer, deixa temes a mig resoldre, deixa 3 fills que han d'entomar el seu llegat, que també és un tema que m'ha agradat parlar-ne en el llibre, no? Del llegat que autoentomen els fills quan se'n van els pares, que pot ser que el vulguis o no. I que, bueno, és un prototipus, no? D'home que ha tingut èxit i que li ha anat tot bastant bé, tot i que es va quedar vidu molt jove. Sí, exacte. Però que després doncs, ha sabut anar trampejant, no? Sí. Però vull dir que en el fons també és una persona que té uns valors, que ve d'una família pagesa de pastors, que amb això també he volgut fer com un homenatge a la família de la meva mare, el ramat d'ovelles que sortia de Cara Iglesias i Sanet. Molt bé. I que té aquesta vessant també d'arrelament a la terra. Molt bé. Que no és incompatible, així com l'economia, no? Les ciències i les lletres no són incompatibles, els negocis i tampoc són incompatibles amb la terra, amb les arrels, també amb la seva neboda, la Maria, has fet una picadeta de llet a la nostra terra. Sí. Afincats vam marxar per cames enfadats de Pedrosa i es van afincar a Tena, a la Ràpita, no? Sí. Bé que trobareu una miqueta de tot. Llavors, sí que volia explicar, no sé si com anem ja, perquè avui en Joan ens ha... Ja és hora, Pots explicar. Sí? Que clar, la meva obra sempre, els dibuixos han acompanyat les paraules. Llavors, en aquest llibre, normalment en la narrativa i també en els premis de narrativa no es poden presentar dibuixos. I era un tema que a mi doncs, em preocupava molt, perquè és part de la meva essència. Llavors, ja quan vaig parlar amb en Joan, de seguida em va dir dibuixos en el llibre, dubto que hi puguin ser, perquè l'editorial, a veure com ho solucionem. I sí que us volia dir doncs, que al final del llibre hi ha un codi QR que se'n va al meu blog, i ara just perquè després ho podeu remenar si voleu. És molt interessant. Llavors, cada persona, cada situació, cada capítol del llibre, doncs, donem-li un moment. Mira, mentrestant us puc ensenyar
Veieu, aquests són els 4 llibres de De poesia. poesia. La finestra poètica que s'aulira, el Tornar, tornar, el camí de cavalls i el i portes portes de de nits. nits. De poesia dibuixada. Tots de portada blanca i en canvi Sí, la narrativa és una versió en petit. en negre. Una pregunta, Això va ser també el... una pregunta, de curiositat, perquè hi ha molts personatges d'aquí que podrien tenir continuïtat. Has pensat en fer una segona part? No. Sí. De moment no he pensat res, però sí que és veritat que els primers lectors ja m'estan demanant que se'ls ha quedat curt. Veus? És que hi ha personatges que sembla que com si poguessin tenir una continuïtat, com si esperessis alguna cosa més d'ells. Sí, mireu. Ja no sé per què és massa gros. Espera't, doncs, ens esperem. Farem així que anirà més bé. Val, doncs, o sigui, vosaltres quan aneu al codi QR us n'anireu aquí, aquesta galeria. Val? El que passa que veig que quan clico se'm fa massa gran, deu ser el traspàs i la configuració. Sí, abans és bé. I us ho faig per aquí. Llavors, a més, hi ha una petita història de cada personatge i cada situació del llibre té el dibuix o la vinyeta que representa el que està vivint el protagonista. Cada capítol té el nom del protagonista del capítol. Aquest seria l'Àngel, Bueno, no? aquest seria l'Àngel, que és aquest empresari immobiliari que té una oficina a Barcelona però que encara té cor de pagès i que en el primer capítol mor de forma inesperada i esquitxa tot aquest ventall de 33 vides i suposo que moltes més, Trini. Sí, El que passa que, clar, aquí n'hem sabut 33 clar. i n'hem sabut algunes coses, perquè n'hi ha que ens han quedat... Per això t'he dit, per això t'he dit la segona part, no? La Laura, per exemple, la segona protagonista és la Laura Minguell. La Laura Minguell és una joiera d'èxit, també a Barcelona, fincada al Born, que comença el capítol mirant-se un anell de compromís que ha dissenyat ella mateixa per encàrrec de l'Àngel. Però clar, per qui és aquest anell? Això ja ho descobrireu quan llegireu el llibre. I aquí la Laura en el dibuix intenta retenir l'Àngel, que intenta com estirar-lo i retenir-lo, i clar, per què aquesta joiera d'èxit intenta retenir l'Àngel? No ho sé. No, exacte, molt liberal, sí, però... Dic això, us ho deixo a l'aire perquè comenceu el capítol de seguida. Llavors, la filla, la Cris, veieu aquí. Això és la petita història aquesta que us estic explicant. L'Atzar ha volgut, sempre hi ha algú que és la primera persona de la família que sap la notícia. Doncs ha set una de les filles, són 2 bessones i un noi, doncs una de les filles, la Cris, és la primera de saber la notícia de la mort de l'Àngel i la que ha d'avisar els germans. La Carlota, la seva germana bessona i en Guillem. Clar, quina relació hi ha entre els germans? Què passa quan es mor l'únic progenitor que queda viu? En el dibuix la Cris està estirada a la platja de la Barceloneta. Imagina els 3 germans brindant amb les copes diamantalla. I és que han de celebrar alguna cosa en un dia tan trist. És una mica estrany, no? Que en el dibuix hi hagi això. Doncs, bueno, té alguna a veure amb aquests llegats que us he explicat abans. I us faig només aquest petit spoiler que tampoc no té cap importància. El dibuix del Jaume també. Que un dels llegats és aquesta unió familiar. El cor amb els símbols de l'euro. I el Jaume és un germà de l'Àngel, no? I clar, la primera reacció diu, ostres, el seu germà mort precisament avui. S'ha quedat assegut al llit a l'Hospital de Rio sense saber què fer. Pensa que començar el dia amb aquesta notícia és una putada i de les grosses. Per què?
perquè se l'estima molt, el seu germà. Home, potser sí, perquè hi ha un supercor, no? Sí. I està sentat així sobre la caixa. Ho serà, finalment, una putada, aquesta mort de l'Àngel? Que teniu ganes de descobrir-ho? Cap al llibre. I va, ja acabem amb en Guillem, perquè si no en Joan sí que... I en Guillem és aquest pastor, és el fill petit, és el pastor, i és el personatge amb el que he volgut fer l'homenatge a la meva família materna, sobretot al meu avi. En Guillem, el fill petit de l'Àngel, és pastor. Puja 2 cops al dia als prats del Coll del Portell amb el seu Land Rover. A primera hora del matí per comprovar que el ramat d'ovelles hagi passat la nit sense incidents i manar-lo cap a les zones on l'herba encara és verda i nutritiva. I a la tarda per replegar-lo a la cleda i berenar. Quin impacte tindrà la mort de l'Àngel en aquesta rutina tan sagrada? I en el dibuix veieu que hi ha com molts personatges que van passant aquest bastó llarg amb el ganxo al final, que és la gaiata, que és el bastó dels pastors. Qui són aquests altres personatges? Què coi fan passant-se aquest bastó? I en Guillem, qui és de tots ells? Això també ho descobrireu quan llegiu el capítol d'en Guillem, que per mi és un capítol molt bonic també. I res, ja està. En Guillem, jo crec que ja us he fet una miqueta el coquet, Només dir que sí que una altra de les coses que he volgut és que tots els relats passin entre la ciutat, o sigui, entre el món urbà i el món rural, perquè en el fons la societat en la que vivim és un reflex i no pot viure sense l'altre. Doncs ja està. Doncs jo voldria acomiadar la presentació de la Noemí amb un paràgraf que vaig llegir no fa massa i que fa honor a tots els escriptors que estem presentant any rere any des del col·lectiu Cada Cultura i que honora la seva tasca perquè de veritat és un plaer poder llegir amb un llenguatge ric, amb un llenguatge que és reconfortant, que t'omple. I diu així: les eines de l'escriptura són les paraules, les frases, els paràgrafs, la puntuació. Cal cuidar-los bé i tractar la llengua com un jardí si es vol que els textos floreixin. No deixem que s'ompli el jardí de males herbes. Tenim aquí el Pere Borgoll i Noell. Exactament. Nascut el 1962 a Amer, un poble, suposo que la majoria com jo, del qual n'havíem sentit a parlar molt poc fins que va sortir allí un president de la Generalitat. És llicenciat en Filologia per la Universitat de Girona, ha publicat l'assaig George Harrison a la silenciosa mística del Beatle invisible, el llibre de poemes Desmemòria, les narracions breus Res, no te'n vagis i una collita excel·lent. I la novel·la, recentment, li hem vingut els 2 premis al mateix temps, sí, no passen les menes de diferència. I la novel·la El dia que el món, que us la recomano, el dia que el món va fer un pet com una gla. És superactual. El que passa que tenim les xarxes socials aquí com a protagonistes, però que una cosa porta a la reflexió de l'altra. Realment el món està a punt. Desballestat. I, a més, té un parell de contes a la revista Cavall Fora. De poesia, també, igual com te va vindre el Premi de Poesia de l'Ametlla, el Premi de la novel·la, resulta que pocs dies abans que et presentéssim això aquí al nostre poble, a la Cala, doncs, reps a Calella la viola dels Jocs Florals de Calella, però abans havies guanyat la Flor Natural, fa altres anys, i l'Englantina,
hi ha llocs on se conserven els Jocs Florals a Catalunya, ara estan desapareixent, però estava molt arrelat a la nostra cultura, que si guanyaves els 3 del mateix lloc et nomenaven mestre a gai saber. Doncs un honor tindre mestre a gai saber, no gai saber. Joan, deixa'm dir una cosa, que una part del premi també és tenir aquest senyor de compatriota del premi. És veritat. Bueno, no res. Això és la biografia d'ell. El que hem de dir és el següent del seu llibre. A veure, Zona Zero és el segon poemari que publica. Deixeu-me dir que això situa una vegada més els nostres premis en la línia de fer visibles veus, tant narratives com poètiques, per a les quals la publicació del seu llibre de poesia suposa un aparador ampli i de qualitat que dona a conèixer l'obra a molts lectors arreu del territori lingüístic català i, per tant, contribueix, en alguns casos per primera vegada, en narrativa tornem a tindre un cas, a la projecció d'autors i autores que després van destacar. Com a curiositat, molt breument, en poesia es va premiar el 2017 l'obra Explicar les punxes de Sandra Blanc, publicat el 2018, qui a novembre guanyava el Premi Màrius Torres de Lleida, un premi d'aquells que fan soroll i amb una dotació econòmica important, 9.000 euros, me sembla. I el 2022 es va premiar Escames, de la Tània Soler, publicat el 2023, qui està tenint una presència molt notable en activitats centrades en la difusió de la poesia i que promet, Per entrar a comentar el llibre us llegiré el primer poema, el poema 1, serà l'únic poema que us llegiré sencer, que és molt breu, però que ens introdueix al llibre i a més ens val per a la pregunta que ve a continuació. Diu: què et cal per reposar de l'absolut? La previsible fragmentació de la unitat? Pot ser una boca humida i uns ulls lascius, la llengua que et buscava, que per fi t'ha trobat i ja no et vol, i se't desfà entre les dents com tot el glaç de les paraules. Aquest poema ja sembla donar un to inquietant que planarà al llarg del llibre. L'autor, en una entrevista recent al diari Avui, diu: la finitud és el centre dels poemes d'aquest llibre. I després aclareix: amb aquests poemes intento afavorir una reflexió del lector a partir de la constatació de que som mortals, enfrontant-lo cara a cara amb aquest deixar de ser constant que és la vida. I conclou: la zona zero és l'espai interior que hi ha en cadascú de nosaltres i aquest espai de sinceritat com a individus únics i amb llum pròpia és, de fet, vist com està el món, l'únic espai de llibertat que tenim. Però la pregunta que es podria fer el lector a partir dels textos i sobretot del to dels textos és, a veure, estimar la vida perquè és passatgera, i doncs què hi ha d'estimar la vida per si mateix? I aquest plantejament de centrar els poemes o cridar l'atenció als poemes en què que duren poc, en la finitud i que per tant, com que acabarà, hem d'aprofitar-ho. És que és important. Podria el lector preguntar-te això? Dir, hem d'estimar la vida només perquè és passatgera? Doncs què? Clar, és inquietant, però és el que tenim, és l'única cosa que tenim. A veure, podem fer veure que viurem eternament. Tothom és lliure de fer el que vulgui, de pensar el que vulgui, de reflexionar com vulgui, però no crec que sigui...
De totes maneres, en el llibre jo no indueixo el lector a res, em limito simplement a mostrar això que deies de la fugacitat de l'existència. De fet, hi ha 3 parts, deixant de banda l'última, que és una mena de resum, però una primera part que està dedicada a l'absència i una segona part a la finitud, que de fet són 2 cares de la mateixa moneda. Amb altres paraules, tots hem experimentat una pèrdua, sigui d'una persona, i no només d'una persona, sinó, escolta, ja no som... Hem viscut una infantesa, aquells nens que érem, ja sabeu, pares, segurament en conservem alguna cosa, tenim uns fills, els que tenim fills, nadons, infants, adolescents, van canviant al llarg de la vida. Per tant, quan parlo de finitud no parlo només de la mort, sinó aquesta deixar de ser constant, que és la vida. Llavors podem fer, esclar, jo no veig cap més possibilitat que acceptar aquesta pèrdua, perquè l'única manera de... En aquest primer poema parlava de l'absolut, i jo podria afegir, doncs, hi ha una sèrie de conceptes que no són humans. L'absolut, l'eternitat, l'infinit... Jo a vegades penso que l'única infinitud que podem trobar en el món és l'instant. En aquest moment, per exemple, que estem aquí reunits parlant de literatura i és l'únic moment i aprofitar aquests moments precisament per treure'n el màxim que puguem. Alguns d'aquests poemes jo vaig... Per mi la poesia és reflexió, hi ha una molt bona part de reflexió. I pensant ara precisament en això de finitud, penso que hi ha Jo també llegeixo molta filosofia i penso que on no arriba la filosofia, arriba la poesia. Perquè la filosofia pot explicar, però els problemes fonamentals de l'existència no es poden resoldre. En canvi, la poesia, com a mínim, pot no dir, però mostrar, pot intuir, pot suggerir, tota una sèrie de coses que ens poden ajudar, em sembla, a veure aquest espai que tenim per viure-lo en plenitud. Jo, algun d'aquests poemes, això que et deia, això parlava de la filosofia, i hi ha l'Albert Camus, un filòsof francès de mitjan ple Premi Nobel, precisament escriptor també, i un llibre comença de la següent manera, i us pot semblar depriment, però no. Ara ho dic de memòria, que diu allò de... Només hi ha un problema filosòfic realment seriós, el suïcidi. O sigui, valorar si la vida val o no val la pena viure-la. I això és un assaig que es titula El mite de Sísif, i llavors a partir d'aquí ell va desenvolupant aquesta frase inicial. I d'alguna manera, i és també una mica el que reflecteixen una mica aquests poemes, és que malgrat que ens pot semblar a la vida un absurd, perquè saber que hem de morir no només és absurd, o no només ho considerar absurd, sinó que ens pot crear angoixa, és veritat, i llavors que l'únic camí, que ja sé que és molt fàcil dir-ho, perquè jo també de vegades, aquí puc dir, no, hem d'acceptar que, mira, naixem, fem coses i morim. I el que hem de tenir en compte és aquest fer coses. I centrar-nos en aquest fer coses, perquè a última hora, mentre l'amor no hi sigui, no
i quan hi sigui ja no ens assabentarem, o sigui que és igual. Ja sé que és molt fàcil dir això, ja sé que és molt fàcil perquè jo mateix... Queda clar, doncs, que al plantejar la finitud com a concepte a l'entorn del qual s'ha de girar el llibre, el que fas és interpel·lar el lector i dir-li, escolta, tens el que tens, el que hagi de vindre, si hi ha res més ho trobaràs i si no hi ha res més no te n'assabentaràs perquè no hi ha res més. Però ara tens el que tens, no ho malmetis, que l'ho cobrem. És exactament això. A més, i ja sé que alguns poemes són durs, perquè sí, perquè el que sí que vull és que cadascú s'enfronti al que hi ha. El que hi ha és això. I que no tenim temps de fer-ho tot. I que no tenim temps... Clar, podríem fer moltes coses i... Però ganes de fer-ho tot, sí. Sí, l'esperança o el desig aquest d'anar més enllà hi ha de ser, però sense fer-ne un absolut, perquè llavors això que et deia, que és impossible fer-ho tot. Molt bé. A veure, hi ha un altre poema del qual només llegirem uns versos, és el poema 15, els versos diuen que té triat, diu això, diu: m'observo amb ulls explorador i veig que sóc aquell que no volia i visc d'algú que no em puc creure. I afegeixes, tot i saber que no és possible perquè ningú no pot ser dues vegades en un mateix espai inamovible. I després, cap al final del poema, una altra visió d'aquestes que sobten, dius, així acabes, i ja no em queda cos per invocar més vida. A veure, aquest poema, que torna a estar molt ben lligat en el conjunt del llibre i en l'autor del llibre, té una col·lisió excel·lent, un dels motius pels quals va ser considerat mereixedor del premi. Tu també, a part de plantejar que s'ha de viure l'àrea aquí sense estar pendent del que serà o no serà, perquè això ens impedeix, el temps que perdem elucubrant, ens impedeix viure, no? A part d'això, d'alguna manera fas com una fotografia en blanc i negre, en color no, la fas en blanc i negre, d'una pregunta que jo et faré ara, o d'un concepte que et faré. Estàs parlant, a vegades, tens referències a la vida que voldríem i no és. I l'altra pregunta és, quan dius ja no em queda cos per invocar més vida, això és una certa desesperació? Alguns poemes, a veure, això està relacionat una mica amb el que et deia abans, no? Que no tenim temps ni de fer-ho tot, i de vegades fins i tot ens plantegem projectes, però projectes o senzillament volem anar cap aquí i no podem anar cap aquí perquè la vida ens sacseja amb la cosa més inesperada i llavors en lloc d'anar cap aquí anem cap allà. I arriba un moment que et planteges on soc. I de vegades hi ha aquests moments de desesperació que dius, i ara què faig? La desesperació com un sentiment o un procés natural, no com una acceptació de que no hi ha res. Perquè Pere feia moltes coses, tot el que ens digui la pròpia essència. Cadascú té els seus mecanismes de defensa també. Llavors a partir d'aquests mecanismes... Però esclar, encara que els tinguis, això no vol dir que en un moment tu et desesperis de ser en el món, no? Per dir, jo volia fer això o jo volia fer allò altre, o el que sigui, i que per que sigui la vida sempre et va... I això, no? Que si soc o no soc, perquè en molts poemes en parlo d'això, de si ets tu, de si no ets tu, de si ets el que vols ser o el que no vols ser,
però és perquè en cada moment ens anem canviant. O sigui, la vida és moviment, no hi ha... Mira, em sembla que en algun lloc parles de l'Heràclit i del riu cap al... Bueno, tenim d'un altre poema, agafarem també uns altres versos que diuen així. Precisament això que tu acabes de dir, també t'ho preguntava, diu: no saps per què no la recordes, la teva història. Pressuposa, doncs, que, com gairebé totes, és només la descripció remota d'una remota possibilitat. En aquest joc de paraules, aquí tenim una altra vegada l'etern que és ser, no? Que és ser. La poesia, jo diria, o millor dit, alguns poetes, no tota la poesia, porten més enllà de la filosofia a l'hora de... Fa un moment amb una persona d'aquí del col·lectiu de la cultura parlàvem de poesia i tu i jo teníem amb aquesta persona una mica d'intercanvi de conceptes, dient que nosaltres quan escrivim poesia no pretenem fer entendre res, no, però que potser sí fer sentir alguna cosa. No, perquè a més a més és que és impossible que tots sentim, tots els que som aquí sentim d'una manera diferent. Fins i tot quan és igual, parlant de l'amor, de l'odi, de la ràbia, del que sigui, de qualsevol mena de sentiment. Per tant, em semblaria molt agosarat dir que no, això és el que hi ha. No, perquè llavors cadascú, a partir de la seva història personal, de la manera com interpreta el món que l'envolta, doncs pot llegir aquests poemes d'una manera o d'una altra. I no sempre hi trobarem el mateix significat. Bueno, tu acabes este poema d'una manera que si arribes fins aquí, penses potser que el llibre te fa pensar, bueno, i aquest autor on deixa les il·lusions, on deixa els somnis, on deixa les esperances, però llegint este poema, només diré al final, dius, no et creguis doncs aquest garbuix de dualisme que et preguntes qui no ets. I Plató et diu que és hora de plegar, i tu reacciones i dius que plegui ell. Que plegui. És un bon final perquè, clar, tu estructures molt bé aquest concepte de dir, tinc tots aquests dubtes que són existencials, que han sigut, estan presents en tots al llarg de la vida i també presents en els filòsofs, però que la poesia jo crec que va més enllà i agafa i te fa reaccions. Sí. Perquè això és espectacular i després de fer aquest discurs dius, no et creguis doncs aquest garbuix de dualisme que et preguntes qui no ets i Plató et diu que és hora de plegar de tu i donar la benvinguda a l'altre, que plegui ell. Quin altre? Si el que tinc sóc jo, no? Un altre. Sí. T'encares amb Plató i plega tu, i jo no en tinc un altre més que jo mateix, no? I l'he de viure. En aquest cas concret sí, faig referència a Plató per la seva divisió entre el món de les idees i el món sensible, i que fa una separació total dintre l'altre, i que jo no hi trec mas, perquè nosaltres tenim un cos i aquí dins pensem, estimem i tot plegat no hi veig una separació. I sempre el món sensible, el món que veiem, el món que toquem, doncs no existeix. Per ell no existeix, el món realment és aquest eteri món de les idees que no saps exactament de què està parlant. I per això, en aquest sentit, que no es pot, el meu món és aquest. Evidentment que a part de les coses materials hi ha altres. De vegades, per explicar la poesia,
puc fer la imatge, jo què sé, d'una fulla de cacau, a la tardor, una fulla de cacau, es pot explicar científicament per què cau aquella fulla. Però, per exemple, un poeta, clar, de fet, un poeta, no només un poeta, sinó cadascú de nosaltres, quan veu una fulla que cau, hi ha molt més que el simple fet de la caiguda. I llavors podem tenir emocions de les que siguin del que ens evoca aquella fulla. Al final hem d'acceptar, descobrir no, perquè no descobrirem res, tots els que esteu avui aquí sabeu que això és veritat. Al final el que hem de fer és acceptar que les emocions és gasolina, per suportar o per conduir aquesta existència. Per trobar-hi un sentit, i que de vegades pot ser molt potent, un sentiment que pot sentir molt bé, vull dir que això també em sembla que ho deia aquesta entrevista i en algun altre lloc, i parlo de la finitud, però la finitud no és la mort, la finitud és la vida que vivim aquí. No sé, si tots pensessin que viurem sempre més, jo no sé com seria el món, perquè si ja està prou desballestat, no sé com acabaríem. Acabes el llibre, el poema 25, llegirem només el començament, amb una reflexió. Després d'aquesta reflexió ve una altra cosa, que ara també la direm, una reflexió que és molt interessant i que jo crec que ajuda, no diré a entendre, perquè hem parlat que la poesia no s'ha d'entendre, però sí a entendre el sentit de tot el llibre, una vegada ja l'has acabat. Dius, potser seria més senzill que els éssers fossin el que són i no res més. No es poden pensar coses que deixen constantment de ser allò que són. Aquí hi ha un altre punt de reflexió interessantíssim que deixem obert i al final del llibre els lectors trobareu una invitació molt personal i una mica provocativa que us recomanem. El teniu aquí, en carn i ossos, i les preguntes que li vulgueu fer. Deixa'm dir-te abans, si em perdoneu, abans i per acabar del que deia la Noemí també, que us vull agrair a tots els responsables de cada cultura els que feu possibles actes com aquest en què la paraula és la protagonista, que em sembla que en un món, com deia abans, així desballestat, doncs a mi em sembla que s'ha de reconèixer. I a més, que no feu distincions entre narrativa i poesia, perquè això sí que a vegades veus segons quins jocs o segons... El poeta és el germà pobre que no surt mai. Sembla que termin de la galàxia més llunyana i jo de vegades i què fa? Sí, publico un llibre, diu de què? De poesia i clar, de vegades et quedes encara així. No? Aquest d'on surt. Doncs en aquest sentit a mi em sembla que és d'agrair, perquè és que no es tracta de distincions, cada gènere té la seva... Potser la poesia fa més respecte. Sí, però s'ha de perdre. A més el que em passa. S'ha de perdre. Em fa respecte. És igual, perquè a vegades diu sí, no s'entén, però tu llegeix. No, i gaudeixo, sí, però clar, és el que ens passa sobretot amb els del col·lectiu, que ens permetem potser tenir la capacitat de llegir narrativa i saber ben bé el que és bo del que no ho és tant, i en poesia potser no ho gosaríem fer, i és per respecte. Bueno, l'any que ve ho podeu trobar. Ho has proposat moltes vegades i sempre et direm el mateix. Ja, però feina, no? No és perquè sigui el germà pobre, no? No, però a part, esclar, això dels gèneres, a vegades, les fronteres de vegades entre els gèneres no estan gaire clares. Vull dir que ara dic que sí, jo
porto reflexió, escriure poesia, reflexió, intentar veure o fer visible l'invisible, i els nostres plans, que de fet la narrativa també ho pot fer això. De la mateixa manera que també hi ha una poesia més narrativa. Però potser ens atrevim més amb la narrativa, som més agosarats. I amb la poesia... Que al final a la narrativa exacte i hem tingut accés des de sempre i jo crec que tots hem tingut accés a certa poesia acadèmicament que ens ha tancat les portes a la poesia. Exacte. Penso que aquí està... Sí, ho comentava Joan no fa massa, el darrer acte, que potser si a escola en lloc de que por mayo era por mayo, quan la broma ens haguessin posat... És que és veritat, ens haguessin posat poemes de Joan Margarit, de Miquel Martí Pol, de Vinyoli, que amb Montserrat Magadora... De la Maria Mercè Marçal... Per exemple, potser potser ens ho agafaríem o haguéssim sortit més apresos, no? I potser aquest respecte, aquesta paret que li posem a la poesia no seria tan gruixuda, no? Jo puc afegir-te, i ara passarem a les preguntes, jo puc afegir-te una experiència me va impactar molt, que vaig tindre a una xerrada un dia mundial de la poesia a l'Institut de la Gràfica dels Alfares. La professora de llengua i literatura me va invitar aquell dia a parlar sobre poesia a 3 cursos dels alumnes més grans. I en una de les xerrades, jo vaig portar diversos autors de Mallorca, del País Valencià, de Catalunya i també alguns poemes. I en un dels poemes que vaig llegir, no cal dir si era meu o no, acabo el poema i una de les xicotes que devia tindre 15 anys, 15-17 anys, més o menys, esclafa a plorar enmig de la classe. I no podia parar. I de seguida van anar a un amic i una amiga amb ella i no sé què, dic, tranquil·la, no passa res, no passa res. Dic que avui m'has fet feliç. Veig que la poesia és això, perquè sempre... Tu no m'està parlant, és que això la setmana passada ho dia Ramon, la setmana passada, el dia 17. Sí, el dia 17. Ho dia Ramon, diu, és que jo a vegades llijo coses dels seus llibres i penso, això no passa. Penso que aquest és un dels secrets també de la poesia. I aquí pensar que realment hi ha una finitud de les coses, fins i tot el mateix dia, el dia a dia té una finitud. I en comptes de pensar en lo pesat que és dia darrere dia, quan no tenen el color que nosaltres ho voldríem, com són grisos, ens hauria de fer reflexionar que el de menys és que siguin grisos, que faci sol, no, que és un dia nou i una oportunitat nova per emplenar aquesta existència. I ara, per favor, feu-li sense por les preguntes que vulgueu fer, que tenim encara 5 o 6 minuts. I després aneu a agafar els llibres, agafareu un joc per unitat familiar o els que dormin sols poden agafar un jocs, però els que dormin acompanyar-se més preguntes per a Pere. Bueno, jo, més que una pregunta, que m'ha sorprès que quan has fet la presentació sobre l'entrevista que li havíem fet i has comentat que zona zero, que en principi és un terme que penses la zona zero és quan ja no queda res, és un desastre absolut, era el món interior. Que això ja m'ha semblat una cosa positiva, perquè el món interior se pot construir moltes coses. O sigui, d'una zona totalment devastada, que és la zona zero, passes al món interior, que és una cosa que està totalment en construcció. Vull dir que això ho veig com una cosa positiva ja per començar del llibre. Sí, algun lector que li vaig dir, que li vaig comentar el títol del llibre, sí, va comentar, ostres, és un llibre apocalíptic. I dic, no, això
abans de llegir-lo, evidentment si després ho vas llegint, doncs no, és precisament això que deies tu, d'aquest espai interior que d'alguna manera es va gestant com a éssers humans. I el que deien, sembla que ho has llegit abans, o ho has comentat abans, i tenint en compte com està el món, no només per les guerres, per la fam, però per les repressions de tota mena que hi ha, és gairebé l'únic espai de llibertat que tenim ara mateix. És on no poden enviar soldats, ni policies, ni impostos, ni blocs. Et podran obligar el que vulguis aquí, cadascú... Això queda molt bé a les pel·lícules de l'Holocaust, si us fixeu, tots van en fila perquè si no els afusellen o els hi foten un tiro, no? Però dins seu continuen sent ells i encara més força. I d'amagats dins de les cases on estan amagats a les presons aquelles, a l'hora que toca, I més que l'hem de cuidar. fan i respecten les seues creences. Vull dir, això, la nostra creença en aquest cas és la pròpia existència, no ens ho podrà manipular ningú. O hem de fer tot el possible perquè no ens ho manipuli. Sí, per això que em sembla que aquest espai interior em sembla que és el que hem de cuidar més de nosaltres mateixos, precisament per poder expressar una mica de pensament crític. Estem completament d'acord. Però en un dels versos que ha llegit Joan, preguntes qui no soc o qui no ets. Qui no ets? La pregunta normalment és qui ets, però qui no ets, no? Qui no soc? Qui no soc, perdó. De fet és una mateixa, sí, és una provocació, perquè tu t'adonis de qui ets. Preguntant-te qui no ets. És que la poesia et fa pensar molt. Sí, això ja està bé, perquè, escolta... En un món que cada vegada pensa menys, potser estaria bé llegir poesia. No, escolta, i la narrativa també, el que passa és que sembla que tot ens ho hagin de donar a mastegar. Jo, la poesia per descomptat, però és que fins i tot textos de narrativa jo puc llegir i puc dir, ai, a veure, aquest fragment, tanco el llibre i penso o dic, espera, deixa'm esvergir una mica i després hi tornes. I una mica és això, que tot em sembla que requereix un esforç, però és que, esclar, no sé, tinc la impressió que viu una societat tan light que qualsevol esforç, i que a més no sigui, qualsevol cosa que no sigui immediata... Sí, un esforç de més de 20 segons sembla que ja no ho podem tolerar com a societat. És una mica això. Digues, mira, quin hàbit tens d'escriptura? Per exemple, aquest que escrius les cartes setmana, la vostra escriurà així com hàbit, sí. Quin hàbit tinc? A l'hora d'escriure. I quan escrius, quin temps fes per escriure? O escrius per temporades o com ho fas? A veure, com qualsevol de nosaltres, jo rebo impressions del món que m'envolta. De vegades no és que quan rebo una impressió agafi el bolígraf, no. És senzillament una impressió que alguna vegada sí que agafo un paperot i apunto 4 coses que ningú hi entendria res, gairebé ni jo, al cap d'uns dies vas ho torno a mirar i dic, què és això? Què volia dir? Però sí que faig això, per tant, de tot el que vas vivint cada dia, la vida de cada dia, doncs en rebo unes impressions que llavors interpreto i que llavors un bon dia sí que dic, mira, sí, m'ho apunto perquè potser més endavant em faràs alguna cosa, o potser no. És d'alguna manera la poesia, ja sé que no soc gaire original perquè em sembla que això ja s'ha dit moltes vegades, és d'alguna manera també una manera de viure, no? A l'hora d'escriure. Pons, si m'ho permets, Pons, un poeta de Menorca, ell als seus llibres retrata molt bé tot el que és l'ambient de la seva Menorca, que l'estima moltíssim, que
el fals univers, i ho trasllada als llibres. I té un poema on diu, un vers diu, jo soc menorquinament universal. Però hi ha un poema també, que este poema circula una foto per internet, que ell té aquí la cala diem un tros de terra. Ell va a les tardes allí i té una caseta de fusta i treu una tauleta, no l'has vist, aquesta foto? No l'he vist. Treu una tauleta i una cadira i se senta a baix d'una figuera a escriure precisament el tros o la terra que se diu sa figuera. I un dia escrivint per un poema diu sota aquesta figuera amb l'aire que em ve de mar i no sé què, i parla de Menorca sense nominar-la i tal, escriviuré. I va inventar aquesta paraula que haurem de treballar per demanar a l'Institut d'Estudis Catalans que l'incorpori. I s'ha fet un concepte famosíssim. Fins i tot hi ha una antologia d'ell traduïda al francès, que els francesos a la portada d'esta antologia han inclòs l'expressió écrivivre. Ja ha començat a córrer per doncs el que tu dius, és escriure, més que escriure, escriure. I aquesta sensació que no hi ha massa diferència entre el que vius i el que escrius. Llavors pots escriure físicament o no, però allò diguem-ne ja et queda a dins. I ja sortirà o no? Jo també aquí voldria matisar que els que escrivim és una mica, o si més no en el meu cas és una mica aquest procés, però que insisteixo, cadascú de nosaltres, escrigui o no escrigui, en rep d'aquestes impressions, i llavors tu a dins teu, evidentment, les pots escriure o no les pots escriure, això al final no té tanta importància, sinó que tu reps aquestes impressions i t'enriqueixes també amb aquestes impressions, i gràcies a aquestes impressions em sembla també el que deia abans, que es pot arribar a trobar un sentit al que fem. Ja està? Doncs ara passarem als vermuts, però podeu anar a recollir allò i els llibres allà. I els dos autors, encantats, us faran una signatura.